Abans de començar, recorda, reconeix el teu estat de salut. Si tens símptomes de Covid-19, dispnea, tos, febre, consulta les recomanacions de les autoritats sanitàries. Si tens alguna patologia crònica, continua amb les indicacions habituals. Estar en confinament no vol dir estar-se quiet. De fet, és una oportunitat per fer activitats noves i mantenir el cos i la ment sanes. Fes els exercicis al teu ritme i no vulguis donar-ho tot el primer dia. El cos necessita acostumar-se a les activitats noves. Confia en educadors físico-esportius qualificats. Sobretot, no has de notar dolor en cap cas. Estar molts dies a casa pot acabar sent avorrit. Anima't a seguir els nostres reptes. Per què no fer exercicis per mantenir la força muscular, l'equilibri, la flexibilitat? Has de respirar una mica més fort, però no extenuar-te. Hauries de poder mantenir una conversa. Recorda, la constància és la clau de l'èxit. Hola, us volem proposar una sessió per fer a casa. I aquesta sessió estarà formada per 4 parts. La primera part de mobilitat articular, la segona un treball de core, la tercera part un treball més de força i acabar la sessió amb una part d'equilibris. Comencem? Primera part, mobilitat articular. Comencem aixecant genolls. Eleva els genolls. Intentarem fer 10 repeticions en cada cama. Pensant en elevar el teu pit i treballa. Mobilitat articular dels ombros. Braços en posició de Y, empenys amunt. 1, 2. En posició de T, empenys enrere. 1, 2. En posició de W, el que fan els teus colzes empenya cap a la cintura. 1, 2. I el treball en els rotadors i empenys les manetes cap enrere. I el tercer moviment, un pas al davant. Com si punxessis. Vine al davant inclinat. Canvi de cama. Vine al davant inclinat. Allarga, allarga, allarga. Fem 2 vegades. Una vegada més en cada cama. I tornem a començar des del principi. Si vols, li pots donar més velocitat en la segona ronda, perquè ja saps l'exercici. Pensa en fer-ho dinàmic per començar a escalfar. I tornem una altra vegada als moviments articulars. Col·loca't bé. Yes. Allarga. 1, 2. Enrere. 1, 2. Cap a la cintura. 1, 2. Cap enrere. 1, 2. Comences a sentir-ho. Anem a allargar. I empenys. Allarga, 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 allarga. I tornes enrere. Allarga, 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 allarga. Una vegada més. Et dono l'opció. Si creus que estàs preparat, doncs anar molt més ràpid, per notar que comences a treballar i augmentar la freqüència cardíaca una miqueteta. Tornem a l'últim. Són les escàpules. És empeny. Enrere. Junta escàpules. Empeny enrere. I tornem-hi. Les dues plantes dels peus enganxades al terra. Tot el que tu puguis. I torna enrere. Tot el que tu puguis. Ai. I l'última. Segona part. Treball de core. Necessitaràs un coixí per protegir els teus genolls. Col·locaràs els genolls damunt del coixí, els braços estirats, mans damunt, sota els ombros, amaga bé la panxa i el que farem és pujar el genoll. Farem 10 repeticions. 3, 4, 5, 6... Sense que la teva cadera es balancege. El segon exercici, una extensió de la columna. El que farem és braceig al costat, sobretot apreta bé els glutis i el que fas és elevar una miqueta el teu pit, apretant els glutis. La mirada al terra per protegir cervicals.
6, 7, 8, 9, 10. Col·loca les manetes per fer la transició, tornat a col·locar el coixí als genolls i tornem a començar. Si creus que estàs preparat, que el teu cos pot, ho pots provar del revés, baixant els genolls, vale? Tu mateix. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Torno a baixar, em puc col·locar a la zona del pubis, apreta bé els glutis i eleva fins on puguis, sense que te faci mal la lumbar. 3, 4, 5. Has de notar l'esquena com treballi. Una volta més. Col·loca els genolls, el teu cap per davant de les mans, amaga bé la panxa i pugem. La teva cadera ha d'estar quieta. 6, 7, 8, 9, 10. Per la tercera part necessitarem dos cadires, recolzeu-les al sofà per evitar que llisquin i fer-nos mal. I us ensenyo els exercicis, squats. El que farem és col·locar-nos separats de la cadira i anem a sentar-nos. Baixa super a poc, en 15 segons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I torna a pujar, lent. Amaga bé la panxa i puja lent, sense pressa, notant com treballen les cames. El següent exercici, flexions. Utilitzarem les cadires, recolzat en una part estable i fixa, separar una mica les cames i el que farem és flexionar fins a la meitat i tornes a pujar. Però això ho farem baixant en 15 segons, lent, 3, 4, que comenci a tremolar el teu cos, 8, aguanta, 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 i torna a pujar lent, tot el lent que tu puguis. Lent. Tornem a l'esquat. Aquesta vegada el que farem és aguantar la posició. Col·loca't, separa les cames, baixa i tot just quan sentis la cadira et quedes. Amaguem la panxa, baixem els ombros i aguantar durant un minut. Quan pensis que no pots més, pensa que sí que pots més. Apreta bé la panxa. Si no tens molèsties lumbar, potser amaga una mica el coxis. Baixa els ombros. Si sents que tremolen les cames, està bé. Bon treball. Va, que ja queda menys. Si creus que comença a fallar la tècnica, puja i torna't a col·locar-te. Si passa aquest minut i te tornes a col·locar, no passa res. L'important és que estiguis ben col·locat. Jo em torno a col·locar. És dur, ara? I el següent exercici és aguantar un minut, déu-n'hi-do, el mateix que t'he dit abans. Col·loca les mans, intenta que la teva cara estigui per davant de les teves mans, flexiona i és aguantar, és dur. Amaga la panxa, pensa que sí que pots, els teus ombros, intenta portar-los cap a la cintura. Pots provar, si no, de baixar una mica més. Si notes que el teu cos falla, què passarà?
recol·loca't una miqueteta i tornes a baixar. Amaga bé la panxa. Anem bé? Vinga, tots amb mi. I aguantem, aguantem. Recorda, igual avui no pots aguantar un minut, però si ho fas seguit cada dia, arribaràs, quan passem aquesta quarantena, a aguantar. Tot aquest bloc que hem fet ara, de força, el podeu repetir dues vegades. Els primers dies, si veieu que no podeu, com hem fet avui, i a mesura que aneu agafant força, el podeu repetir dues vegades més. Aneu incrementant. I ara el quart bloc, el que farem és un treball d'equilibri, on treballem la musculatura més profunda. Tenim la posició de l'arbre. És important que vagis descalç per la propriocepció dels peus. Et proposo que col·loquis un peuet, que recolzis el taló i les manetes aquí. Els teus braços aniran llargs, amunt, i busca un punt fixe. Podem aguantar aquí. Busca un punt fixe i quan et sentis estable, busca aquesta flexió lateral, com si fessis una C amb la teva columna. Aguanta. És normal, que tremolis, és bona senyal. Amb l'altra cama, puges primer un punt fixe, estabilitza la teva mirada, creix, i anem a la flexió lateral sense que la cadera se'n vagi. Has de mantenir. Ho tornem a fer i jo et proposo un repte. Intenta treure el peuet. Si notes que té desequilibres, doncs el baixes ràpid. Però busca el repte aquest d'apretar el peu, puja, estabilitza la teva mirada i busca aquesta flexió lateral, però has de créixer. Sense que la cadera se'n vagi. Una vegada més amb l'altra cama, recorda l'opció de baixar el peu. Allargues, centra't, farà mal la cama de sota i busca. Aguanta, notes. Doncs aquesta és la nostra proposta per aquesta sessió. A mesura que vagis repetint la sessió, pots incrementar el número de repeticions o la durada, així de fàcil. L'important és la constància. O sigui que t'animo a que ho facis cada dia i convida els teus familiars i a la gent que tinguis propera a casa. I ves sumant. Si has d'anar a comprar, aprofita per anar-hi caminant, tot mantenint la distància de seguretat. Evita l'ús de l'ascensor. Cada esglaó compta. Tens una cadira? Aixeca't o seu-t'hi diverses vegades. Si vols saber-ne més, al web canalsalut.gencat.cat o al Twitter @inefcat, @saludcat, @cuplefc.